Well, you fell on the concrete, nearly broke your ass, and you were bleeding all over the place, and I rushed you out to the hospital. You remember that? Yes, I do. Ei, Mai, què tal? Estic encantada perquè avui m'heu portat d'excursió als de Veritas i m'agradaria saber on som. Situació, estem a Tarragona, a la Falda dels Ports, que és un parc natural increïble, i concretament estem a la finca de la Susana i a l'Alfonso, que és una finca biodinàmica única, on es planten, doncs, es cultiven molts vegetals i es planten 40 varietats de brots tendres. Ai, què són els brots tendres? L'encià, la rúcula, els espinacs, doncs, quan comencen a créixer la planteta, aquella primera fase, els arrenquen d'un en un i els envasen i els tenim llestos. I per què brots tendres i no la planta sencera? Els estudis científics diuen que aquestes plantetes, quan estan en aquest moment, doncs tenen un potencial nutricional entre 10 i 100 vegades superior a la planta quan ja ha crescut. Per tant, són realment una bomba nutricional. Sí, senyor. Són un aliment del futur, són una passada. Mira, que t'ensenyaré, Susana, com està collint-ho i com ho envasa, ho collim aquesta tarda i demà ho envien cap a Veritas. Doncs va. Doncs aquí la tenim, la Susana. Està. Què tal, Susana? Escolta'm, explica'ns quina relació tens tu amb Veritas, aviam. Doncs, mira, treballem com si fossin una mateixa empresa. Planifiquem les collites, ens parlem quasi cada setmana a veure quina és la producció que tindrem la setmana o quina no, i la veritat és que estem molt a gust i molt contents. Molt bé, Mai, doncs això és tot per avui, no? Avui hem acabat, però portaré a llocs que t'agradaran molt, també. Adéu. Adéu.